No es poden implantar neurones en una persona perquè les neurones són cèl·lules altament complexes que estableixen milers i milers de connexions i aleshores ens les hauríem d'imaginar com si fossin un arbre amb les seves branques i les seves arrels. Si nosaltres intentem treure un arbre que té 50 anys, arrencar-lo d'un lloc per plantar-lo en un altre, el més possible és que no visqui, i això és el que li passaria a una neurona madura. El que sí que s'està intentant fer és generar neurones en cultiu, que serien com arbres petitons, que els arbres petitons sí que els podem trasplantar d'un lloc a un altre i creixen bé, i aleshores s'està intentant fer això a nivell experimental per trobar neurones petitetes que les podríem posar en un entorn de teixit nerviós i probablement podrien créixer i establir alguna connexió.